Contest. Ja. Família de Hell Contest, bona nit. Així estem una altra volta i avui tenim una edició. Sí, especial. Avui és la primera edició gourmet del Hell Contest. Mireu quines meravelles que us han preparat. Mireu això. Mikey. Bueno. El repertori d'avui és molt divers i anem a deixar-vos els dos artífices de tota esta manteca que tenim davant, que té tota una pinta brutal, perquè us expliqui cada plat per plat de què va. A veure, el Miguel i Miguel, l'elaboració. Vingueu així, per favor. Així es tenim. Molt bé, bona nit. Bona nit. A veure, aquí tenim la primera etapa d'avui, que està composada de formatge, un formatge franceset, i dins porta una mallorquina amb ceba i morú barret. Ara estem parlant de 2 milions d'unitats d'escobir, una carbella sèria, un poc de mel picant i unes rosquetes. El segon, uns champinyonets rellenos de verdilets, un tal habanero orange, formatget i oli a l'ajillo. Continuarem en les gules, unes anguiletes xicotetes, en gambeta i 7 pot yellow. 1 milió d'unitats d'escobills i un poquet d'allò. Locura, locura! Un platet en plaet molt bo. Continuarem en una provolone, que ha ficat habanero chocolate deshidratat en unes tomaquetes sequetes, que ara quan ho calfem quedarà espectacular. I per rematar, un peixet cebeta i porta un poc de escorpión, habanero i l'han rebaixat en una salsa romesco, però més que catalana és valenciana, perquè l'ha fet així. Genial. Heu parlat ja de la sobrassada? Sí, estem comentant. Així tenim una sobrassada en ceba i morú barret. És una salsa molt potent. M'agradaria que ens contares el detall de la teua dona que ens va passar ahir. Bueno, sí. Vaig tindre un poc de jaleo la dona, fent este plat. Al deshidratar el habanero chocolate, pues, evidentment deshidratar un pimiento d'aquestes característiques sense oli, sense res, només que a foc calent, pues, el vapor que ix va ser peculiar. Capsaicina diu, així estic jo.